L'Audiència Nacional ha arxivat la causa oberta pel possible sabotatge de la Vuelta Ciclista a Espanya al Solsonès, ja que els mateixos fets els investiga un jutjat de Solsona. El magistrat ha fet cas a la Fiscalia, que no veia cap possible delicte de terrorisme i demanava que la investigació es dugués al jutjat de Solsona. Tot plegat quan fa unes setmanes el magistrat de l'Audiència Nacional, Joaquín Gadea, va obrir la investigació per si el vessament de líquid al traçat estava vinculat amb el CDR. Gadea va justificar la decisió pel fet que durant les setmanes prèvies els autodenominats comitès de defensa de la República van encoratjar i van proposar a les xarxes socials de forma clara i directa el boicot i la interrupció de les etapes de la Vuelta que passaven per Catalunya i assegurant que els autors buscaven ocasionar el major dany possible a un nombre indeterminat de persones. No obstant, ara el mateix Gadea ha renunciat a seguir investigant el cas. Els arrestats en aquell moment van quedar en llibertat després de comparèixer davant del jutge de guàrdia de Solsona amb la condició de no acostar-se a menys de 500 metres de les etapes ciclistes.